que és fantàstic, en cap moment te sents sola. T'ajuda a superar i a descobrir coses que tens a dins i no ho sabies. I aquí ho trobes. Aquest projecte vol ajudar a les dones que estan patint una circumstància de malaltia. D'alguna manera els hi porten a una situació on realment es necessita mobilitzar el cos, mobilitzar la ment i la seva capacitat de compartir. Vam proposar fer tallers on a partir del teatre treballessin també el dolor, el drama, però traient-li ferro. Ara farà 13 anys, un estiu, després d'un diagnòstic repentí de càncer de mama. Va ser un trasbals. Vaig veure per la televisió, a TV3, un reportatge que sortia un petit recull del projecte de les Caballades i va ser molt providencial per mi trobar-ho perquè em va rescatar de molta tristor. Ha sigut una dosi d'energia i optimisme per encarar el futur. S'atreveixen a sortir de la zona de confort. I sempre que sortim de la zona de confort ens trobem algo de nosaltres que no coneixem. El reconeixement i l'ajut de Sagrada Família del Fons d'Acció Social dona ales, dona realment la possibilitat de créixer. Descabellades és llibertat.